Hola, Góndola! Ciao, Henry. Com estàs, Góndola? Estic beníssimo, Henry. Molt bé. Cada dia surto a navegar per aquestes aigües de color blau turquesa, visitant els llocs més emblemàtics d'una de les ciutats més romàntiques del món, Venècia. Hola a tothom! Escolta, no veig gaires carreteres per aquí. Com es desplaça la gent? Venècia està construïda sobre moltes illes petitones que estan connectades per llacs i canals. Per tant, la majoria de gent va amunt i avall amb vaporetti, en barques taxi com aquesta. Hola, Henry! Hola, Vaporetto! I totes aquestes embarcacions què fan, Góndola? Participen a la regata històrica. La regata històrica, Henry. Se celebra un cop l'any a Venècia. Deu ser molt emocionant, aquesta regata. I tant que ho és, molt. Però si vols una cosa una mica més tranquil·la, pots fer un passeig amb una gòndola com jo i gaudir d'una ruta privada per tota la ciutat. Ha de ser molt bonic fer un passeig així. I avui què fas? Tens cap ruta contractada? Sí que en tinc. He de recollir 2 passatgers i portar-los a fer una ruta superromàntica i especial a veure els llocs més famosos de Venècia. Gòndola, gòndola, tinc una notícia terrible. El nostre gondoler ha caigut al canal, s'ha mullat tota la roba i no la tindrà neta i eixuta fins demà. I ara què farem, gòndola? Sense un gondoler que m'ajudi a navegar, no podré fer la ruta superespecial i romàntica. Tant de bo n'hi hagués una altra per aquí. Acabo de tenir una gran idea, Góndola. Em podria convertir en gondoler i podríem recollir els passatgers i portar-los a fer la ruta superespecial i romàntica entre tots dos. Fantàstico! Quina bona idea, Henry! La tradició diu que el gondoler s'ha de col·locar a la popa, és a dir, a la part posterior de la gòndola. Va, puja! Ja pujo, Góndola, ja pujo. El gondoler fa servir un rem com jo per anar impulsant la gòndola cap endavant. Gràcies, Rem. Va, Henry, comencem a passar. No fem esperar els passatgers. D'acord, Góndola. Endavant, som-hi! Ja hi som, Henry. Mira, aquí tenim la nostra feliç parella. 2 gelats italians. Hola, gelats! Preparats per la vostra visita superespecial i romàntica per Venècia? I tant que sí, Henry! Molt bé, pugeu, doncs. Primera parada, al Gran Canal. Hola, Pont de Rialto. Hola, Henry! Hola, Palau Ducal. Hola, Henry! Hola, Basílica de Sant Marc. Hola, Henry. Només ens queda una parada. És tradició que la parella d'enamorats es facin un petó sota el pont dels sospirs per demanar bona sort. Molt bé, Góndola. És cosa nostra preparar l'ambientació. Sei bellissimo! Estàs preciosa, estimada. Els teus ulls semblen pintats pel mateix Da Vinci. Oh, estimada, per què plores? Jo no ploro. Per què plores, tu? Oh, què passa? Mare meva, no són llàgrimes. M'estic desfent. Ostres, l'hem feta bona. Els gelats s'estan desfent amb el sol. Els hem de portar corrents al carret dels gelats. Deixa'm fer a mi, Góndola. Ostres, quin trànsit que hi ha. Doncs saps què? Anirem per aquesta banda. Però per aquí no hi podem anar. Anirem directes cap a la gran regata històrica. I ara què fem? Mira quantes embarcacions! No arribarem a temps. No podem deixar que es desfacin en una primera cita. No pateixis que ens en sortirem. Posaré en pràctica les meves habilitats de gondoler superguai. A remar fort! Cap a dins, gelats! Aquí estareu de meravella. Estareu ben fresquets. Gràcies mille, Henry. Molt bé, Henry, ho has aconseguit. Els hem ofert una ruta romàntica perfecta i fins i tot els has portat al congelador a temps. Ha sigut un dia normal de feina pel gondoler Henry. Bravo! El dia que el Henry va conèixer una gòndola s'ho va passar molt bé amb la gent. El dia que el Henry va conèixer una gòndola va fer molts amics i va estar molt content. Henry! La meva mare em crida gòndola. Me n'he d'anar. M'ha agradat molt conèixer-te, de debò. I a mi conèixer-te tu, Henry. I gràcies per ajudar-me a oferir la ruta més romàntica i especial que he fet. No es mereixen. Que vagi bé. Adéu, Henry! Adéu. Ja vinc, mama.